Hola, soc David Colomer, professor de Dret Penal de la Universitat de València, i en este vídeo vos vaig a parlar de l'iter criminis, és a dir, del conjunt d'etapes que travessa el delicte des de la seva ideació fins a la seva consumació. Podem començar distingint dues fases de l'iter criminis, una fase interna, que discorre en la ment de l'autor, i una fase externa, en la qual la voluntat criminal s'exterioritza. La fase interna no pot ser objecte de castig, ja que és un principi del dret penal modern que el pensament no delinquís. Només es poden castigar fets exterioritzats. En canvi, la fase externa sí pot ser objecte de castig. Dins d'aquesta fase es distingeixen dos tipus d'actes. Els actes preparatoris, que comprenen les primeres exterioritzacions de la voluntat criminal, prèvies i encaminades a l'execució del delicte, i per altra part els actes executius, que són els que transcorren des que es dona inici a l'execució del delicte fins a la seva completa realització, donant lloc a la temptativa o a la consumació. En aquest vídeo ens anem a referir únicament als actes executius. De l'anàlisi dels actes preparatoris s'ocupa altre vídeo d'este canal. Tan sols apuntar que mentre que els actes preparatoris, com a regla general, són impunes, els actes executius es castiguen sempre. Anem a començar amb l'anàlisi de la temptativa, que apareix definida en l'article 16, apartat primer del Codi Penal, que diu: hi ha temptativa quan el subjecte dona principi a l'execució del delicte directament per fets exteriors, practicant tots o part dels actes que objectivament haurien de produir el resultat i, no obstant això, aquest no es produeix per causes independents de la voluntat de l'autor. Per tant, la temptativa requereix, en primer lloc, que el subjecte doni principi a l'execució del delicte directament per fets exteriors. La determinació del moment en el qual comença l'execució del delicte cal establir-la en relació amb el respectiu tipus penal. Amb caràcter general, se sol utilitzar com a criteri de delimitació entre els actes preparatoris i els executius el de la immediatesa entre l'acte o actes executats i el resultat típic, prenent en compte, a més, el pla de l'autor. Segon requisit de la temptativa, que es practiquen tots o part dels actes que objectivament haurien de produir el resultat. El terme objectivament suposa que ha d'analitzar-se la situació des d'un punt de vista objectiu, el de l'espectador imparcial, a partir, això sí, del pla de l'autor. Quan es practiquen tots els actes que objectivament haurien de produir el resultat, per exemple, bomba col·locada i activada que no explota, es parla de temptativa acabada. Quan es practiquen part d'aquests actes, per exemple, bomba col·locada però no activada, parlem de temptativa inacabada. Atès que l'article 16, apartat primer del Codi Penal, es refereix a actes que objectivament haurien de produir el resultat, això vol dir que només té cabuda la temptativa en els delictes de resultat, no en els de mera activitat. Tercer i últim requisit de la temptativa és que el resultat no es produïsca per causes independents de la voluntat de l'autor. Per altra part, el terme temptativa pressuposa l'exigència de dol, de manera que no cap la temptativa en els delictes imprudents. Finalment, el castig de la temptativa es fonamenta en la posada en perill que per al bé jurídic protegit comporta l'inici de l'execució del delicte. Per això ha d'exigir-se l'efectiva posada en perill del bé jurídic, desvalor de resultat, la qual cosa hauria de determinar la impunitat de la temptativa inidònia, que comprèn aquells supòsits en els quals el subjecte emprèn un procés causal inadequat per a assolir el resultat típic. Per exemple, tractar d'assassinar algú pretenent enverinar-lo amb una substància no tòxica. No obstant això, la jurisprudència i un sector de la doctrina entenen que la temptativa inidònia, o almenys alguna de les seues manifestacions, sí que resulta punible.
A diferència del que succeeix amb els actes preparatoris, la temptativa es castiga sempre. Al respecte, diu l'article 62 del Codi Penal. Als autors de temptativa de delicte se'ls imposarà la pena inferior en 1 o 2 graus a la assenyalada per la llei per al delicte consumat, en l'extensió que s'estime adequada atenent al perill inherent a l'intent i al grau d'execució assolit. Per tant, a l'hora d'optar entre imposar la pena inferior en 1 grau o la pena inferior en 2 graus, el jutge ha de prendre en compte, per un costat, el perill inherent a l'intent i, per altre, el grau d'execució assolit. En aquest sentit, la qualificació de la temptativa com acabada o inacabada hauria d'incidir en la decisió de rebaixar la pena en 1 o 2 graus. Dins de la temptativa, cal fer menció al seu desistiment, al qual es refereix l'article 16, apartat segon del Codi Penal, que diu: quedarà exempt de responsabilitat penal pel delicte intentat qui evite voluntàriament la consumació del delicte, bé desistint de l'execució ja iniciada, bé impedint la producció del resultat, sense perjudici de la responsabilitat en la qual poguera haver incorregut pels actes executats, si aquests foren ja constitutius d'altre delicte. Perquè opere aquesta excusa absolutòria, fonamentada en incentivar l'evitació de la lesió dels béns jurídics penalment tutelats, s'exigeix que l'autor del delicte intentat evite voluntàriament la consumació de l'esmentat delicte, ja siga desistint de l'execució ja iniciada, desistiment en sentit estricte, que opera en els casos de temptativa inacabada, o bé impedint la producció del resultat, penediment eficaç, el qual opera en els casos de temptativa acabada. El Codi Penal contempla expressament la possibilitat de desistiment dels coexecutors, a pesar que l'execució continue per part d'altres intervinents. Al respecte, diu l'article 16, apartat 3 del Codi Penal. Quan en un fet intervinguen diversos subjectes, quedaran exempts de responsabilitat penal aquell o aquells que desistisquen de l'execució ja iniciada i impedisquen o tracten d'impedir seriosa, ferma i decididament la consumació, sense perjudici de la responsabilitat en què pogueren haver incorregut pels actes executats si aquests foren ja constitutius d'altre delicte. En aquest cas, no és necessari que el coexecutor impedisca la consumació. Perquè s'apliqui l'exempció de responsabilitat penal, és suficient amb intentar-ho seriosa, ferma i decididament. La plenitud del delicte s'assoleix amb la consumació, que té lloc quan s'acomplissin la totalitat dels elements, objectius i subjectius requerits pel tipus penal. Els delictes consumats es castiguen amb la pena prevista en la corresponent norma incriminadora, tal com marca l'article 61 del Codi Penal. Normalment, amb la consumació es produeix la terminació del delicte, és a dir, la finalització de la situació antijurídica contemplada pel tipus penal. No obstant això, en algunes figures delictives, per exemple el delicte de detenció il·legal de l'article 163 del Codi Penal, una vegada realitzats tots els elements del tipus penal, la conducta típica roman durant un període de temps fins que cessa la lesió del bé jurídic, moment en el qual es produeix la terminació del delicte. A aquests delictes se'ls coneix com a delictes permanents. El delicte permanent es distingeix del delicte d'estat en què, en aquest cas, si bé la situació antijurídica també subsisteix una vegada realitzats tots els elements del tipus penal, el manteniment d'aquesta situació ja no forma part del tipus penal. Per exemple, és el que passa en el delicte de bigàmia de l'article 217 del Codi Penal. Els delictes permanents, el moment de la terminació és important a efectes d'autoria i participació, legítima defensa, prescripció o règim concursal. Finalment, per esgotament, s'entén la consecució dels fins que es va proposar l'autor amb la comissió del delicte, per exemple, l'enriquiment en el delicte de furt. Aquest concepte manca de rellevància jurídica penal. Això ha sigut tot
Espero que vos hagi agradat el vídeo.